Des d'Esquerra Unida Biar volem fer les següents reflexions sobre el passat plenari ordinari de l'Ajuntament pel que fa al mes d'octubre. Entre altres, es va tractar la moció del grup socialista amb motiu del 31 d'octubre com a dia d'homenatge a les víctimes de la Guerra Civil i la dictadura. Una moció que es va aprovar però amb modificacions proposades pel grup popular i tant este grup com Compromís votaren a favor. Concretament, es va eliminar el segon punt que parla de la necessitat de realitzar accions concretes a Biar per tal de commemorar este dia en favor de la memòria democràtica. És lamentable que la dreta liderada per Alberto Núñez Feijóo encara es pose de perfil tractant estos temes 37 anys després de la mort del dictador. A tall d'exemple, tenim el trasllat de les restes del genocida Gonzalo Queipo de Llano, qui, segons els historiadors, hauria sigut el responsable de l'afusellament de 45.000 persones com a responsable de l'exèrcit sublevat franquista a Andalusia i a Extremadura. Desde Esquerra Unida pensamos que existiendo actualmente modelos de placas fotovoltaicas que simulan la teja, se podría modificar el artículo correspondiente para cumplir con esas condiciones estéticas y a la vez el deseo de muchos vecinos para reducir su factura eléctrica con la instalación de esta tecnología, equiparándose al resto de vecinos de Biar.